Hola a tots i a totes, sóc en Lluís Camell i, com vosaltres, m'apassiona el món de la fotografia. Amb l'arribada de l'any arriben els bons propòsits i el meu, sens dubte, un dels més importants és fer moltes fotos. Moltes fotos. A vegades, els que ens agrada la fotografia ens passem més estona mirant blogs o mirant nous models d'equips i càmeres i material fotogràfic en lloc de fer realment fotos. I per mi aquest 2016 vull que sigui un any totalment fotogràfic. Em ve de gust practicar, em ve de gust portar la càmera sempre a sobre, conèixer tècniques noves, conèixer gent amb la mateixa afició que jo. Per aquest motiu he decidit dur a terme el projecte 52. El projecte 52 vol dir fer 52 fotos, una cada setmana. Una tècnica diferent cada setmana, tocant tots els pals de la fotografia. Retrat, macro, el flash, color, blanc i negre, fotografia de carrer, arquitectura, paisatge, esports, tots els camps de la fotografia. Un any, 52 fotos, un projecte, només falta una cosa, que és compartir-ho amb vosaltres. Us convido a que feu amb mi aquest repte fotogràfic, a que vivim junts la intenció aquesta de fer 52 fotos en un any, tocant tots els pals de la fotografia i compartint-ho junts. Crec que la millor manera és crear un grup al Facebook o on te creieu. De moment crec que el Facebook és un bon lloc i que cada setmana es vagi proposant una fotografia i cada setmana anem publicant els resultats que anem tenint. És una manera d'estar en contacte amb altra gent amb la mateixa passió, és una manera d'aprendre de com ha fet aquell altre la foto, és una manera de mantenir el repte, de mantenir la constància de fer fotografies durant un any. M'agradaria, aquest projecte el podria haver fet sol, sense dir res a ningú, anar fent jo pel meu compte, però crec que sí que és interessant de compartir amb vosaltres aquesta idea, de veure què fa l'altra gent, d'aprendre, de veure diferents punts de vista i sobretot de compartir una afició que és la fotografia. Quin serà el funcionament? Doncs cada setmana publicaré un vídeo proposant una tècnica fotogràfica. A la descripció del vídeo adjuntaré un article o dos de com es fa aquella tècnica en concret. Els articles no seran fets per mi. Buscaré a la immensitat d'internet el que jo consideri millor, el que vegi que és més adequat per dur a terme el repte setmanal i la gràcia d'estar en una comunitat és que si algú domina la fotografia macro i jo, per exemple, que no en sé gens, en sap, em pot dir, mira Lluís, jo ho encararia així, jo ho faria així, si n'hi ha un altre que fa la tècnica de retrat que la domina ens pot donar ajuda. Una mica és buscar els continguts de qualitat que trobem, sobretot un o dos, no cal inflar-nos a informació, i que ens ajudem entre nosaltres. La gràcia d'aquest repte fotogràfic és sortir de la nostra zona de confort, sortir dels nostres hàbits. Aviso, ens haurem de llegir el manual de la càmera, haurem de llegir algun article i potser haurem de veure algun vídeo en anglès per dominar tècniques que no hem fet mai. Bueno, els reptes són així. Un cop feta la foto, us convido a compartir-la al grup del Facebook o a les xarxes socials que considereu, Twitter, Instagram, on te vulgueu. Crec que pot estar bé fer servir l'etiqueta projecte 52 de forma genèrica o, si voleu, projecte 52, foto 1, foto 2, dependrà la setmana. Recordeu, projecte 52 de forma genèrica o projecte 52, foto 1, foto 2, foto 3, depenent de la setmana en què estiguem. Una mica la gràcia d'això és compartir com ens ha anat aquella setmana, en què ens hem trobat, què ens ha agradat, què no, com ho hem fet, fer una mica bullir l'olla en aquest sentit. Bé, no m'enrotllo més, ja estem al 2016, ja estem a la primera setmana, comencem amb el projecte 1. Comencem forts. Us proposo fer una foto d'autoretrat. Sí, una foto de nosaltres mateixos. Com a tots, els que tenim una càmera entre mans, sempre preferim estar darrere i no al davant.
però crec que és un molt bon exercici i una declaració de principis començar amb un autorretrat, perquè un autorretrat implica moltes coses. Implica pensar quin enquadrament, quina roba portem, en color, en blanc i negre, com volem mostrar-nos, i tècnicament l'autodisparador, l'ús de trípode, l'il·luminació... Sí, comencem forts. És una foto difícil. A mi m'ha costat moltíssim. Però crec que pot estar bé començar l'any amb un autorretrat i acabar-lo. Us proposo que la primera i l'última foto del projecte 52 sigui un autorretrat. Veure la primera i veure l'última crec que serà divertit de veure com hem evolucionat fotogràficament en aquest any. Us ensenyo la foto que he fet jo, és aquest retrat. Us he de confessar que m'ha costat moltíssim, moltíssim. Em fa vergonya estar davant d'una càmera, encara que no ho sembli. Ha sigut difícil. He fet 30.000 fotos, 30.000. Quan no m'agradava la postura, no m'agradava la il·luminació, el cabell... Sí, és complicat. Suposo que hi haurà gent que li costarà molt menys, però a mi m'ha costat fer un autorretrat. Però, escolta'm, m'he passat una bona estona amb la càmera, tocant l'autodisparador, com ho enfocava, com ho feia... Escolta'm, i tot això concentrat en com fer la fotografia, que a vegades el més important, deixant de banda la part tècnica, és què volem transmetre, com ho farem. Crec que ha estat un bon exercici per començar i que us convido a veure els vostres autorretrats. Serà una forma de presentar-nos a la comunitat, de conèixer-nos una mica més i de trencar el gel i començar. Ara sí, no m'enrotllo més. Si us agrada aquest projecte, us convido a subscriure-us a aquest canal. Cada setmana aniré publicant un vídeo explicant el meu dia a dia, explicant com m'ha anat. Us animo a tots a formar part del grup del Facebook. Allà serà el nostre punt d'unió, allà serà on ens trobarem tots i explicarem les nostres badalletes. I res més, em podeu trobar a Twitter amb el nom @LluisCamell. Qualsevol proposta, qualsevol idea me la podeu fer arribar a través de Twitter o Facebook, allà on te considereu. Tinc ganes de veure els vostres autorretrats, tinc ganes de conèixer què us sembla aquesta idea i res, ens veiem fent fotos. Salut!